La ciència cada cop veu més clar que la divulgació és tan essencial com la recerca. D'una banda, per inspirar futurs científics, però també per fer ciutadans que s'impliquin en les polítiques científiques. I aquest és un dels objectius d'Explore Health, un programa educatiu europeu ubicat a l'Hospital Germans Trias de Badalona, que posa a l'abast dels professors material didàctic per apropar la recerca biomèdica a l'aula. Explore Health és un portal europeu educatiu que té com a objectiu apropar la recerca biomèdica actual als joves de tota Europa. El que oferim són eines multimèdia molt innovadores, com ara jocs, experiments virtuals, vídeos, etc. I també recursos per treballar a l'aula, com jocs de carta, protocols d'experiments, tots enfocats a això, a apropar la recerca biomèdica a l'aula. És un portal impulsat des d'IRSI Caixa en col·laboració amb l'obra social La Caixa. Globalment ens apropem als 5.500 de mitjana mensual de persones que s'apropen a la recerca biomèdica i que en gaudeixen. Es dirigeix a joves d'entre 15 i 18 anys, als que els oferim diverses activitats, per exemple, tallers a Cosmocaixa, Caixa Fòrums, al Parc Científic de Barcelona i a altres indrets d'Espanya, com ara Galícia i Granada, i també en el seu temps havíem desenvolupat tallers des d'altres museus d'arreu d'Europa. També fem cursos per professors contínuament, que els oferim des del nostre portal. Hi ha un newsletter on els anem anunciant i en fem de diverses temàtiques. I també oferim una plataforma online on alguns d'aquests professors queden adherits a una xarxa de centres pilots que comparteixen bones pràctiques i van desenvolupant activitats d'aula que també finalment publiquem a través del portal. Ofereix molts recursos per apropar diferents línies de recerca biomèdica a l'aula, des de malalties com la sida, la malària o temes de salut mental, d'obesitat o fins i tot també biotecnologia o genòmica o com es desenvolupen els fàrmacs. Tenen l'oportunitat d'entrar en un experiment virtual, en un laboratori virtual com aquest que veieu aquí i fer, per exemple, en el mòdul de sida trobareu persones que poden entrar en aquest laboratori d'aquí i descobrir per vosaltres mateixos la vacuna de la sida que nosaltres estem intentant descobrir des de fa tants anys. Un dels principals objectius d'Explore Health és apropar la recerca biomèdica a l'aula. El que busquem és formar joves ciutadans amb una cultura científica com perquè siguin persones que participin de tot el procés de recerca des del lloc on ells al final acabin treballant. No cal que tots acabin sent científics, que també és un dels nostres objectius, inspirar-ne alguns. Necessitem joves amb talent i amb ganes de fer recerca, però també necessitem ciutadans que s'impliquin en la política científica, que des d'associacions de la societat civil o ONGs participin també d'alguna manera en diferents processos de recerca. Volem amb això és transmetre aquest esforç i també el com estem fent aquesta recerca i que pugueu descobrir que no és tan difícil d'entendre i que tots podem compartir aquest coneixement.